Avui parlem d'un tema molt present en la nostra vida moderna. Parlem de l'obsolescència programada. Nom difícil, però una idea clara. Els productes cada vegada duren menys temps. Estratègia o no? Capçalera i comencem. Hola de nou. Estàs en Valencià en veu alta, el canal on t'ajudaré a parlar valencià amb fluïdesa, pas a pas, des del primer dia. Avui vas a escoltar un podcast per a millorar la teua capacitat auditiva i la teua comprensió. Com dèiem, molts productes que comprem moren abans del que es preveu. Parlem sobretot d'electrodomèstics, però també d'uns altres productes. Funcionen bé al principi, però després comencen a fallar. De vegades fallen molt prompte. De vegades fallen just després de la garantia. Moltes persones pensen que això no és casualitat. Pensen que és una estratègia dels fabricants. L'obsolescència programada apareix en molts objectes. Apareixen mòbils, apareixen ordinadors, en impressores i en altres electrodomèstics. Un mòbil funciona bé durant 2 o 3 anys. Després, la bateria baixa ràpid i la memòria s'ompli. Les aplicacions van lentes. El mòbil continua viu, però ja no funciona igual. Moltes persones senten pressió, senten que necessiten un mòbil nou. Senten que no tenen una altra opció. El mateix passa amb altres productes. Una impressora funciona bé durant un temps, però després apareix un error. Un electrodomèstic fa un soroll estrany. Una pantalla perd brillantor. Un carregador deixa de funcionar. Són problemes xicotets, però constants. Cada avaria no és fàcil de solucionar o costa massa diners. Cada problema convida a comprar una cosa nova. Convida a gastar més diners. Convida a canviar un producte que encara podria funcionar. Moltes persones critiquen esta situació. Diuen que l'obsolescència programada crea més residus. Diuen que crea més contaminació i que afecta al planeta. Cada producte nou necessita materials, energia, transport. Tot això té un impacte gran, un impacte que creix cada any. Altres persones diuen que l'obsolescència programada no sempre és intencional. Diuen que la tecnologia avança molt ràpid. Diuen que els programes canvien, que els materials tenen límits. Un mòbil vell no pot amb aplicacions noves. Un ordinador antic no pot amb programes moderns. La tecnologia avança i els productes es queden arrere. No és un pla, és una conseqüència. També hi ha persones que busquen alternatives. Compren productes reparables. Compren productes de segona mà. Compren marques que ofereixen peces soltes. Reparen els seus aparells, canvien la bateria, canvien la pantalla o canvien el carregador. Intenten allargar la vida del producte. Intenten reduir la despesa i intenten reduir les deixalles o residus. L'obsolescència programada també afecta a la nostra manera de pensar. Moltes persones senten que tot és temporal. Senten que res dura. Senten que tot es canvia ràpid. Un mòbil nou cada 2 anys.
un ordinador cada 3, una rentadora nova cada 8 o 10 anys. És un ritme accelerat, és un ritme que crea pressió, és un ritme que crea dependència. És un ritme que perjudica l'economia d'uns i beneficia a la d'uns altres. I ara, pensa tu, creus que els productes duren poc? Creus que és casualitat o creus que és una estratègia? Prefereixes reparar o prefereixes comprar una cosa nova? Quins productes et duren més? Quins productes et duren menys? Pots dir les teues idees en veu alta o escriure-les en un quadern. Pensar en les teues idees també és una manera de conèixer-te millor i una manera de practicar valencià. Si vols aprendre més, torna a escoltar-me. Segur que entens més coses que la primera vegada i és ideal escoltar-ho per tercera vegada seguint el text. Així acabaràs de dominar tots els detalls. Si t'atreveixes, intenta aplicar la tècnica de la imitació simultània, llegint en veu alta el text quasi al mateix temps que jo. Gràcies per escoltar Valencià en veu alta. Podràs trobar més podcast al canal i també trobaràs altres vídeos per a practicar la imitació del valencià real per al dia a dia. El teu treball diari te farà millorar pas a pas des del principi. Cuida't i parla en valencià.